Tornem a ser aquí, començant una nova temporada. Comencem per la presentació de la direcció esportiva, amb Gerard Escoda, com sabeu, com a director esportiu. A la meva esquerra tinc el Jaume Milà, que s'incorpora com a secretari tècnic i enllaç amb el futbol base. El Jaume també mantindrà les funcions de director esportiu del futbol base per continuar la bona feina que s'està fent els últims anys. Com sabeu, després farem més preguntes, faig una breu introducció. Com sabeu i ja m'ha anat comentant, aquesta temporada hi haurà una reducció significativa de pressupost. Això farà que hi hagin canvis, que el projecte s'hagi de basar en jugadors més de proximitat, jugadors que apostin per venir al Sabadell, sobretot, que vulguin estar al Sabadell, que vulguin reposicionar-se, que vulguin créixer, jugadors de donar encara més oportunitats als jugadors de la base, veure'ls en pretemporada, incorporar-ne al primer equip. Aquesta és la idea que tenim, és un projecte on haurem de ser més creatius, on haurem de treballar encara més, però bé, és un repte que crec que podem convertir en una oportunitat, és un repte que hem de convertir en oportunitat i que estic convençut que ho farem, que crec que hem incorporat a Gerard, que és una persona que té un molt ampli coneixement del futbol català, té experiència en direcció esportiva, coneix molt bé la primera ref i la segona ref, coneix molt bé jugadors joves, valent, que ha demostrat que aposta per aquest perfil de jugador, acompanyat del Jaume, que coneix molt bé les categories o els jugadors sub-23, la nostra base, el nostre planter, amb el qual crec que realment tenim un equip que sabrà treure-li profit al pressupost que tenim, un entrenador també molt valent, que ha vingut amb moltíssimes ganes, que també té aquesta filosofia d'apostar, i crec que serà un projecte apassionant, un projecte diferent, evidentment, que ens caldrà el suport de tota l'afició. Convido tots els socis que sumin al projecte, perquè ara més que mai allò de som del Sabadell és com ens ha de fer més forts, quan més serem, més forts serem. Així que bé, aquesta és la introducció, no cal tampoc explicar molt el currículum del Gerard, que ja el coneixeu, i crec que és millor que ara ja... Segur que hi ha moltes preguntes, tant per ells com si voleu per mi, i ja passem a les preguntes. Moltes gràcies. Bueno, primer de tot, presentar-me en societat. Jo he sigut exfutbolista, em coneix tothom com a futbolista, potser menys com a membre dels despatxos, tot i que he estat en clubs importants, però sempre he estat en un segon terme o moltes vegades conjuntament treballant en equip. I bé, la veritat és que primer agrair al Bruno, a l'Esteve i a tot el Consell en extensió per l'oportunitat que m'estan donant, la confiança que m'han donat, i posar-me en aquest projecte és el repte més important que he tingut des que vaig començar en els despatxos, i també donar les gràcies a poder-me rodejar de persones tan competents com el Jaume, i entrenadors i personal del club, que crec que té una dimensió important. Això és el primer punt de vista que he vist, no? O sigui, un club diferent, un club que té molta massa social, que està molt ben organitzat, i formar part d'aquest entramat per mi és un orgull i una il·lusió tremenda, i treballarem al màxim per portar el Sabadell el més amunt possible, tot sabent el context d'aquest any. Val? Això per començar. O sigui, pocs dubtes vaig tenir un cop me va trucar el Bruno, i ell ho sap, que ens vam posar d'acord molt ràpid, perquè això no es pot rebutjar, i és un club històric, i per mi això és un repte interessantíssim i molt important en la meva carrera. Després, en la segona pregunta que m'has fet en relació a l'entrenador, tothom donava per fet que seria en Gabri, per la meva connexió aquest any amb el Lleida, per la bona feina que havia fet, però sí que és veritat que hem valorat 3-4 perfils més des de la primera trucada que vam tenir amb en Bruno, que va ser dimarts o dimecres de la setmana passada, i ens hem reunit amb diferents entrenadors per saber exactament els mètodes de treball de diferents perfils, tots una miqueta en una línia de metodologia de joc i d'entendre el futbol com l'entenc jo, com l'entén el Sabadell, no? I bueno, finalment ens vam decantar per Gabri per diferents circumstàncies, bàsicament perquè
Aquest any l'he conegut molt més a fons del que ja el coneixia, ha estat en un context de molta dificultat en el Lleida Esportiu, ha sigut el que s'ha posat al capdavant de la nau quan al club no hi havia ningú, fins i tot durant la meva absència també per el que vaig tenir, i futbolísticament crec que parlem el mateix idioma i crec que pot fer una bona feina, i és el perfil d'entrenador que no té por a l'hora de posar en el camp els jugadors que s'ho mereixen, tinguin l'edat que tinguin, i un cop també comprovat el context d'aquest any del Sabadell, doncs jo crec que un punt important és donar-li importància als jugadors de la cantera, que crec que estan fent una bona feina ja de fa anys, i que crec que hi ha molts bons perfils perquè el Gabriel els pugui valorar, i fins i tot, com ha passat aquest any a la Lleida, que siguin al final titulars indiscutibles, perquè això al final dona molt, molt més prestigi al club com a base i com a arribar al primer equip, i al final no deixen de ser actius del propi club quan en èpoques de dificultat doncs, puguis tenir jugadors interessants que puguin ser uns jugadors importants ja per tu mateix o que puguin sortir traspassats en equips més importants. Bàsicament una mica aquesta és la introducció. Bueno, jo crec que valentia sempre has de tenir, valentia i realitat, i saber el context en el qual treballes en cada lloc. Jo deixaria una mica enrere ja el passat, en el Lleida va passar el que va passar, al final esportivament l'equip va fer el play-off que no ens ho esperàvem, tot i que des de dintre teníem la confiança que poguéssim arribar, però sí que és veritat que hi havia moltes dificultats, però bueno, això és un passat. Ara a partir d'aquí se'ns presenta un present i un futur a curt termini impressionant, un projecte superinteressant, un projecte molt competitiu, una categoria més, una categoria que crec que és molt més exigent que la segona ref, i del que es tracta ara la plantilla tindrà molts canvis, i el que hem d'intentar és que els que arribin aportin o tinguin el nivell per defensar aquest escut i aquesta entitat el millor possible en el camp i poder estar el més amunt possible. Per això tenim molts contactes, tenim molt de treball per fer, treball ja començat des de fa 4 o 5 dies, que hem avançat en molts temes, i és el moment més apassionant de les direccions esportives, no? Aquests 2 mesos fins a final del mercat, per poder fer la plantilla més competitiva possible. I evidentment això no és un club qualsevol, és el Sabadell, està a primera ref, té un prestigi, una història, i en aquest sentit hem de treballar també amb aquesta força del propi club per poder seduir a possibles jugadors que potser el tema econòmic els pugui quedar en un segon termini o puguin tenir alguna oferta de superior categoria, però no en un club com aquest. Bueno, en la meva època de jugador no tinc constància de que hi hagués alguna cosa. El que passa que, clar, jo vaig sortir del Reus, de tercera divisió, em va firmar el Gimnàstic a segona B, que és categoria que compartíem amb el Sabadell, havia jugat en contra molts anys, però ja vaig passar d'aquí directament al Lleida segona A. Llavors vaig seguir allí molt de temps i després la meva carrera va anar creixendo, no? Llavors, aquest és una miqueta això. I després, el que tu dius, sí, estem a 13 de juliol, vam fer oficial l'entrenador ahir, anem una mica tard, és evident, però bueno, això no vol dir res, sí que és veritat que anem una mica tard, però això el que ens fa és accelerar operacions que teníem allà també en stand-by ja des del primer dia, no? I sí que és veritat que potser no hi haurà una incorporació cada 2 o 5 dies, potser n'hi haurà un dia, n'hi haurà 3 o 4, però vull dir que anem amb el tempo normal per poder començar la pretemporada amb un bon gruix ja del que serà la plantilla. Aquesta és la intenció. Bueno, primer de tot, adaptar-me a el que és el projecte en si, com sempre he fet. Jo, per sort o per desgràcia, sempre he estat en clubs on l'economia sempre ha estat una mica justa, no? I això potser també t'ha curtit una mica més a l'hora d'estar més a sobre d'anar a veure partits, de tenir molt de seguiment, de tenir molta gent que t'està dient, hòstia, aquest jugador, aquest altre. A mi m'agrada molt anar als camps i veure-ho en directe, perquè crec que és on realment veus l'essència del futbolista, no basant-nos només en un vídeo o en un highlight, no? Primer això, no? Adaptar-te a el que és el projecte, no? I quin projecte volem fer? Aquí anem sempre a màxims, o sigui, evidentment, dins del context que tindrem aquest any, aquí no renunciem a res. El primer objectiu que crec que hem de tenir és incorporar jugadors que siguin vàlids per la categoria, que vinguin a apostar, que siguin joves, que tinguin cames. També hem firmat un entrenador que veu també d'aquesta manera el futbol, no? Jugadors amb energia. Evidentment, dins d'una plantilla hi ha d'haver tot tipus de perfils, no?
I bueno, la metodologia de joc, doncs, evidentment, a mi m'agrada, doncs, ser equips protagonistes amb la pilota, equips que manin els partits. Hi haurà partits que, evidentment, te trobaràs en equips que també vulguin fer això i doncs, serà una lluita al 50%, però en principi la idea és aquesta, ser un equip sòlid, un equip que domini també el joc d'estratègia, perquè crec que és un punt important en qualsevol categoria, tot i que es digui no, és que en categories molt més baixes l'estratègia és molt important. L'estratègia és important en totes les categories, hasta primera divisió, no? Perquè s'estudia molt, hi ha molts analistes, coneixen molts jugadors i cada cop doncs hi ha més jugades d'estratègia que pots fer servir, no? Llavors, bueno, un equip que sigui això, no? que sigui protagonista en el joc, però també que domini aquest altre futbol, entre cometes, perquè crec que en aquestes categories també és important, una miqueta és això. I, bueno, i en principi donar molt de múscul, molt de gent jove, d'energia, i, bueno, i aquí doncs, el Jaume ha fet una feina espectacular els últims anys, el Divisió d'Honor, el filial ha pujat a Primera Catalana, que crec que també és un punt important de cara doncs, a poder captar jugadors també que vulguin estar dins del projecte, i evidentment, un altre model que a mi m'agrada molt és donar molta importància als jugadors joves, que dius, si és un jugador jove que és nostre, que l'hem creat, doncs ara és el moment de donar-li l'oportunitat al primer equip, perquè et dona moltes coses, te dona l'essència seva del club, el sentiment aquest de pertinença, i després donar-li l'oportunitat a un primer equip, que de fer-ho bé és brutal, no? Jo crec que una miqueta és per aquí van els tirs. Amb això ens estem també en marxa amb tot això, vam fer oficial el Gabri ahir, ara dissenyarem una miqueta el procediment, no? I sí que és veritat que ens han marcat un termini per començar entre el 20 i com a màxim el 25, que seria el dilluns de l'altra setmana, per començar, vale? O sigui, també hem de tenir en compte que tampoc volem començar amb dos jugadors de la primera plantilla i molta gent del filial i del juvenil. Jo crec que per això ens donem aquest timing perdó, de 5 dies, per poder tenir un gruix ja doncs, de 10, 12, 14 jugadors de primera plantilla per poder començar. Vale? I la segona pregunta que m'has fet... Sí, una mica el tema calendari, doncs, evidentment que anem tard també en aquest sentit, perquè molts equips i molts clubs ja tenen dissenyada la pretemporada, però torno a repetir, som al Sabadell i si truquem a 4 o 5 portes ens obriran les portes per fer partits amistosos i això no hi haurà cap tipus de problema i un cop tinguem dissenyada ja el començament i el disseny de partits jo crec que serà relativament fàcil poder tenir ja l'agenda planificada. Bueno, jo crec que hi ha dos tipus de jugadors, no? Que tenen contracte, però dos tipus diferenciats, els que realment el club no pot assumir la seva fitxa en aquest nou context i però tenen contracte, això és un tema més de club i que el Bruno us pot dir com està tot plegat, i després està el tema de jugadors que també tenen contracte, que el seu sou potser sigui algo més assumible, però que també s'han de redireccionar una miqueta més, i també tenim l'altre perfil de jugadors que volem renovar. És evident que hi ha jugadors que aquí tenen un pes específic molt, molt gran, que creiem que han d'estar sí o sí, però bueno, hem de treballar-ho. Evidentment tu has tret uns noms, que evidentment estem treballant en aquest sentit, i sabem que tot i ser complicat, doncs tenim les nostres armes perquè puguin quedar-se. No, Bruno? Sí. Doncs això. Bueno, sí, pel tema de... Si puc afegir respecte als jugadors que no tenen contracte, que ens agradaria, ens agradaria que continuessin alguns. És cert, per ser realista, que serà molt difícil. És a dir, ens estem movent amb uns, hem de ser realistes, amb uns salaris que segurament no són els que aquests jugadors doncs, poden optar, amb el qual nosaltres, evidentment, parlem amb ells, els hi traslladem fins on podem arribar, però haurem d'entendre que si han d'anar amb un altre equip, doncs, haurà de ser així per la seva carrera. Nosaltres, evidentment, els hi podem presentar un projecte, ells coneixen la casa, la sort que tenim, i ho podem dir, és que els jugadors aquí han estat molt bé, no aquesta temporada, sinó jo puc parlar de les últimes 5 que hem estat, i tot jugador que ha estat al Sabadell vol estar al Sabadell. Aquesta és la gran sort que tenim. A partir d'aquí hi ha temes econòmics, que la realitat és diferent de la que teníem, i els sous que teníem l'any passat doncs, eren molt elevats, i si es volen apropar aquelles quantitats serà impossible. Aquesta és la realitat, és a dir, si algun jugador es queda, serà fent un esforç seguríssim. I pels jugadors que tenim en contracte, s'ha parlat amb tots ells de la mateixa manera, se'ls ha explicat doncs, quina és la situació del club, què és el que es pot fer. Tots ells saben
que és el que podem oferir i en quines condicions doncs es podrien quedar o si han de sortir, també se'ls ha comunicat. Hi ha algun jugador que hem d'agrair doncs, que ha entès molt bé la situació i agrair, per exemple, tant a Diego com a Diego Caballo com a Quique Royo doncs, que entenguessin la situació, han tingut bones propostes, han sortit. És una llàstima perquè la veritat que són molt bons jugadors, però la realitat és la que és, i amb els jugadors que tenim en contracte doncs, estem parlant i esperem que ho entenguin. Sí, per nosaltres Sergi és un puntal per l'equip, és un jugador importantíssim. La temporada passada va apostar, segueix la línia aquesta de nanos que han passat pel futbol base, doncs encaixa perfectament amb aquesta idea, amb la qual la nostra idea és que estigui aquí. Sí. Jacobo té contracte, és un jugador que té molt mercat, que va fer una gran temporada. L'any passat la veritat és que bueno, Jacobo venia amb això, Jacobo tenim clar que va venir aquí a reposicionar-se, a fer el que va fer, que és una gran temporada, a fer gols, a ser un jugador determinant amb el qual té interès de clubs de segona, i estem en converses doncs, per veure què és el que més ens convé a totes les parts. Bueno, ja ho he explicat abans, o sigui, donar-li importància, o sigui, jo també sóc de l'opinió de que, ostres, tu fas una plantilla, no?, i gent veterana, gent de la categoria i tal, però jo els que vull que juguin són els sub-23. Al final, el que has de tenir són gent jove que guanyi espai en aquests jugadors que de per si són els, en teoria, els titulars, no? Llavors, clar, Sergi Altimira jo crec que és un exemple molt clar d'aquesta situació, no? I aquest any és el que diu ell, ha de ser un puntal, un nano que és sub-23 i que s'ha guanyat la condició de ser un puntal dins d'un club important com és el Sabadell, no? I també ha de ser una miqueta doncs, el mirall, no?, d'aquests nanos que els volem donar aquesta oportunitat també, perquè vegin que no és una utopia, sinó que és una realitat, no? De dir, no, és que és molt bonic dir, no, confiarem en la gent jove, posarem gent jove que sigui vàlida, però al final després s'han de posar. Jo entenc que hi ha contextes més fàcils i més difícils per posar tota aquesta gent, no? Tots aquests jugadors. Ara jo crec que estem en el moment clau per poder-los mostrar, i si donen el nivell que ho demostrin com ho ha fet el Sergi, no? Llavors, doncs, aquesta és una miqueta la situació. A mi m'agrada molt treballar amb gent jove, molt, molt. Sí, bueno, abans de res jo volia agrair al club l'oportunitat. Jo porto aquí treballant, ja ho sabeu, 4 temporades. S'ha donat en un moment perfecte perquè òbviament, segurament fa 4 anys, si arribem a estar en el context actual, amb la capacitat econòmica que té el club, no tindríem aquesta possibilitat, no?, d'aconseguir pujar 10, 11, 8, els que facin falta jugadors de la base, i que, sense saber si estaran al nivell o no, però segur que estan a prop. A partir d'aquí, jo vaig molt amb la línia del que deia el Gerard, i l'objectiu és aquest, és com a mínim donar les oportunitats, la mateixa oportunitat que ara se m'està donant a mi, des dels despatxos, donar-la també al camp amb aquests nanos joves que s'ho han guanyat, no? S'ho han guanyat, i que jo estic convençut que hi ha més d'un que ens donarà una sorpresa positiva, igual que ens l'ha donat el Sergi Altimira. Ens dona molta força per incorporar gent al filial, ens dona força per incorporar gent al juvenil divisió honor, i això passa a ser un projecte de club, que jo crec que era l'objectiu principal, no? No parlar només de rendiment immediat, sinó veure què passa en 2 o 3 anys quan tenim jugadors que ara tenen 19 i 20 anys i han competit 2 temporades i 3 a primera ref, a segona A, a segona B o a la categoria que estiguem. A part, és una oportunitat econòmica fantàstica perquè vinguin clubs i apostin per futbolistes que tenim aquí, que ara ens ha costat 0 euros, no? L'exemple clar teniu un altre cop amb Sergi Altimira, un jugador que ara segurament té propostes de categories superiors o de la mateixa, i que a nosaltres ens ha costat molt poc. Per tant, jo crec que és la línia que hem de seguir. Sí, aquí hi ha un pas important, i és que el Gabri els conegui, perquè en funció del que opini el Gabri d'ells, doncs farem una cosa o l'altra, no? Ja sabeu que aquí l'opció de cedir futbolistes a categories intermitges també l'hem utilitzat fins ara, i ens ha anat bé amb diversos jugadors. Tenim jugadors com l'Alberto Salamanca, que aquest any estava jugant a tercera al Sants, el Sergi Altimira l'any passat se'n va anar al Granollers, l'Iker Hernández també. Per tant, òbviament els jugadors que surtin cedits doncs, es renovaran, òbviament els jugadors que comencin a jugar amb el filial es renovaran, perquè si després tenen una opció nosaltres els tinguem lligats,
i principalment els jugadors que vagin al primer equip, se'ls farà una proposta de renovació perquè puguem treballar amb ells a mig plaç i no només amb rendiment immediat. Sí, jo anteriorment, com no he estat aquí, no sé el que ha passat, llavors no comentaré perquè no ho sé, però sí, també és veritat que crec que, torno a allò d'abans, segurament no s'ha donat amb tanta energia com es donarà ara, paral·lelament a la situació econòmica que hi hagi hagut abans o ara, perquè en ningú context hem tingut la base com l'hem tingut ara, no? Recordo que portem dues temporades amb el juvenil de Divisió Honor, quedant per sobre cada clubs com el Cornellà o com el Girona, i amb jugadors que tenen molt potencial i que crec que ens sorprendran, la veritat. No ho sé, perquè no s'ha donat anteriorment, però realment jo m'ho crec, el Bruno s'ho creu, el Gerard s'ho creu, i per sort s'ha donat amb el context econòmic actual, amb una situació on tenim una base potent per poder començar a nutrir-ho. Jo, si voleu, jo crec que a l'afició el que li podem dir és que hi haurà un bon projecte, que tenim la sort de que en els últims anys s'ha treballat molt al club, s'ha dotat de recursos a la base, que això ens ha permès també tenir, a part de la bona feina, jugadors que poden pujar, que evidentment estem parlant de jugadors joves, no vol dir que el primer dia juguin 5 de la base ni 5 nanos molt joves, aquí s'ho hauran de guanyar, tothom haurà de competir i hem de ser un equip molt competitiu, és a dir, hi haurà jugadors de tot tipus. Però aquest és el missatge, no? Tenim la sort, jo crec, de tenir a nivell d'estructura de club també una estructura que permet, doncs ara mateix, amb tot el que s'ha fet, les millores que s'han fet al camp, les millores que s'han fet l'estadi, al gimnàs... Bueno, tenim un club que, tot i que aquest any baixi molt el pressupost, hi ha una base sòlida, i aquesta base sòlida ens permetrà treballar amb tranquil·litat. Crec que hem incorporat gent amb moltíssimes ganes, amb molt coneixement, amb ganes d'apostar, que serà el mateix que farem amb jugadors, i això crec que pot fer un projecte molt maco amb jugadors de proximitat, jugadors joves, on la gent se pot sentir identificada i on podem gaudir molt, perquè a vegades aquests projectes també doten al club d'una identitat que fa que es gaudeixi molt més els jugadors, els partits, que tothom sigui una pinya, el que deia abans, quan més serem, més forts serem i més objectius podrem assolir. Igual jo, és veritat que anem tard, som conscients, vull dir, no es pot enganyar, hi ha hagut canvis durant aquests dies, com heu pogut anar vivint o veient, que han fet anar retardant una mica, però bé, no ens espante, estem treballant, portem això 4 o 5 dies donant-li moltes voltes, veiem que hi ha molts noms, evidentment no fitxarem de primeres perquè les condicions econòmiques són les que són, però acabarem tenint un bon equip, molt competitiu, identificat amb el club, identificat amb la ciutat, tenim una estructura de club identificadíssima també amb el club, que treballa, el que abans potser feien dos, ara ho farà un, però ho farà bé i content, amb el qual aquest és el missatge, que sumi tothom que pugui, que gaudirà i que sobretot tindrem un equip tant de club com al camp que estic segur que s'ho deixarà absolutament tot, perquè aquest és el perfil que estem buscant. Sí, estem treballant en el tema. El Gabri l'any passat va venir sol a Lleida, jo el vaig rodejar de professionals que jo coneixia i els ha com si diguéssim posat en el seu equip de treball. En principi la idea és que el puguin acompanyar dues persones amb ell i formar un cos tècnic de 5-6 persones, vale? Seria el primer entrenador, el segon entrenador, el preparador físic, entrenador porters i l'analista. En principi serien 5, i sí que és veritat que en el futbol base em consta, i amb el Jaume estem treballant, que hi ha professionals molt bons, brutals, que també hem de donar-li aquesta oportunitat de poder ja passar aquesta etapa formativa, passar en una etapa més professional. I una miqueta és fer això, una mica dir el Gabri que port, a mi m'interessaria que vingués amb gent de la seva confiança, però també donant-li eines pròpies de club, de gent molt professional i competent en el cos tècnic. És una miqueta aquesta és la idea, i jo crec que acabarem per aquest camí. Bueno, jo voldria afegir una cosa, o sigui, abans parlava una mica el Bruno de la il·lusió de la gent, a veure què li podem oferir a la gent. En tema de club jo crec que la gent sap quin club és, quines instal·lacions té, quines bases sòlides que té a l'hora de treballar. Jo m'he trobat aquí un club ostres, molt ben organitzat, que té unes instal·lacions brutals per treballar. El gimnàs, quan vaig anar el primer dia, ostres, això sembla Disneylàndia, no? Comparat amb el que venia, però això és important, no? I després, de quin equip tindrem? Ostres, tindrem un equip
com t'he dit, intentarem que ser protagonista amb la pilota, un equip valent, un equip de gent amb cames, que tinguin ganes de créixer, que no es vinguin a baix en el minut 60, no? Equips dinàmics, joves, que siguin valents. I bueno, en aquest sentit és una mica la idea que tinc jo de futbol. O sigui, molts partits en moltes categories es decideixen els últims minuts, els últims 20, 25 minuts. I posant una miqueta l'exemple de la Lleida d'aquest any, tot i les mancances que teníem, gràcies a Déu que teníem un equip jove, al final vam poder fer un ruix final important perquè teníem energia i vam entrar al play-off. Vale? Llavors, doncs, jo crec que la gent ha d'estar amb nosaltres, li posarem un equip supercompetitiu, potser no amb noms estratosfèrics com estaven acostumats potser l'any passat, però això no treu que seria un equip bo, un equip que hem d'anar sempre a màxims, i sí que és veritat que hem d'anar, valgui el tòpic, no? A partit, perquè al final els objectius, tampoc volem parlar d'objectius, els objectius te'ls van marcar en la pròpia Lliga, perquè al final si poses exemples d'aquest any passat, hi havia equips que a meitat de Lliga deien, ostres, farem el play-off per pujar, i han estat a punt de baixar a segona ref, no? Per tant, el tòpic aquest que diu, no, el Xolo de partido a partido, és que no és un tòpic, és una realitat. I amb tres partits te canvia el panorama. El que hem de ser és un equip regular, un equip que vagi de menys a més, i això, un equip amb energia i que il·lusioni la gent, i bueno, el que li transmetem des de dins del camp, doncs la gent estigui orgullosa del seu equip. Això és el que puc dir, i treballarem perquè així sigui. I hem de ser una comunió a tothom.